que ens reuneix avui així és la presentació de l'agenda urbana i el pla d'acció de participació durant el mes de juliol, que és un pla de participació ambiciós i esperem que siga positiu per a tots. Avui l'acte ha estat un acte arredonit, molt bé, han participat aproximadament 100 persones, és molt bon bolet han venut, però també és veritat que encara que l'hora no ha sigut la més adequada per a la gent que treballa, igual haurà vingut algú més o no, no ho sé. Però nosaltres supercontents, per dos motius, per conforme s'ha desenvolupat l'acte y per ser un poble pilot de l'Agenda 2030. Que al final la agenda urbana es un conjunto de aspectos clave que las organizaciones gubernamentales y políticas estiman como retos que debemos abordar y como objetivos que debemos alcanzar a nivel global, como planeta y como humanidad, sobre todo para impulsar una transformación más sostenible. A nivel operativo, los ayuntamientos se constituyen como un instrumento de planificación estratégica integrada, una hoja de ruta que tiene que guiar la transformación del municipio a largo plazo hacia la sostenibilidad. La imagen de marca de Castelló Poble 2030 la hemos creado con el fin de facilitar la información, que todos los proyectos alrededor de la Agenda Urbana de Castelló 2030 tengan una coherencia y se entiendan bien, correctamente, y después para identificarlos todos aquellos proyectos para que sean fácilmente y rápidamente reconocibles para la población de Castelló. Lo més essencial és fomentar la participació de la ciutadania en l'avaluació de tots els projectes estratègics que hem previst des dels funcionaris, els treballadors de l'Ajuntament de Castelló, per a que li donen el valor i per a que puguem trobar el Castelló futur, el Castelló de l'any 2030 que tots volem, que sigui un poble inclusiu, saludable, pròsper, pròxim i inclusiu. El nostre paper en aquest projecte és, a la fi i al cap, intentar que la gent participi, intentar fer que les coses passen. I anem a fer-ho mitjançant molta comunicació, volent que la comunicació se traduïsca en participació i volent que la participació se traduïsca en implementació. Per tant, durant un mes intens de treball, d'unió, de fer comboi, com se diu en valencià, anem a intentar fer un pla estratègic de tots i de tots per a delimitar i construir el camí del futur del poble.